a tots. Molt bona vesprada. És evident que em trobo aquí a dalt d'aquest escenari per complir amb una difícil però alhora joiosa petició, la de dir el pregó del Festa Major d'enguany. No podria pas començar sense explicar-vos la impressió que em vaig sentir quan en Lluís, el senyor Batlle, em va comunicar que havia pensat que el podria fer jo. Vaig acudir al seu despatx, tal com se m'havia dit, cordialment, per una qüestió de la biblioteca. Quan em va dir de què es tractava, no sé pas quina cara hi vaig posar. El que sí sé és que el cor també té un salt que... Un cop refeta de la primera impressió, escoltant els arguments que el portaren a prendre aquesta decisió, em van retornar a la ment una riada d'imatges i vivències del poble, talment fossin seqüències i fotogrames d'un film. I vaig dir que sí, tot acceptant el repte que em suposava complir amb aquest encàrrec. Em va costar 15 dies prendre'n del tot consciència. Fins i tot vaig tenir un mal son. Em va retrocedir temps enrere, quan el poble era més petit i ens coneixien tots. Qui era qui, d'on era, quan se t'identificava i t'identificaves també més pel sobrenom de la casa que pel teu cognom. Temps que encara, als meus 60 anys, el sento a flor de pell. Els que no em coneixeu, soc la segona filla d'en Perico de Can Marxant i de la Maria de Can Met. Així doncs, sempre m'anomenàvem la Rosa de Can Marxant. Quan vaig desplegar les ales per formar amb el meu aimat, amb el meu enamorat, en Jaume, una nova llar. La manera que se m'identificava popularment va canviar. Vaig ser la Rosa de Can Marxant, casada amb en Jaume de Can Farines. I tinc, com d'altres, unes arrels profundes a la nostra vila. Tantes generacions em proporcionen un pòsit, el qual em fa sentir estable i còmode. Els records de la infantesa, convertits en vells miratges, lliurats espontàniament per la ment, quan menys t'ho penses, m'abombolen. Fins i tot, diria que alguns m'agaronen. Les faules que els avis s'explicaven, de lladres i de bruixes, del dimoni que sempre et perseguia, l'àngel de la guarda a qui t'encomanaves, els seus records de les festes majors, menjant pollastre de pagès rostit, ballant el so dels músics locals, els cangics, les funcions de teatre, les berenades a la font, entre altres festes. Fins ara, i durant més de 25 anys consecutius, l'agrupació sardanista, amb les anomenades sardanes berenar, l'última tarda de la festa major, davant de la Font Gran, mantenia present l'antic costum d'anar a berenar a la font. M'agradava. Ho trobava molt adient. Viure en un poble té virtuts i avantatges, un exemple dels quals és poder tractar amb les persones, comunicar-te més directament, intercanviant salutacions, somriures, rebent i donant consols, anar pels carrers i aturar-te per contemplar un nadó o una criatura que fa altra pella, trobar-te amb una persona gran, dir-li «Bon dia, Maria, què tal?» i ella
amb els ulls esfornejats, et contesta. Cada dia, al llevar-me, penso, ja en tens un dia més. I tu com estàs? Pregunta. Observar l'esperit de superació d'una mare jove que pateix una severa malaltia, que quan hi parles et transmet vitalitat, que també la copsa reflectiva en el seu alegre jovenet fill, i d'altres en què et pots emmirallar per la seva gran enteresa a l'enfrontar-se a la sofrència, admirant el seu tracte amable, capaç de gaire fer-te oblidar que t'ha tocat una mala loteria. Rebre la cordial salutació de les persones que han sobresortit en el poble pels seus afers literaris, periodístics, esportius, en els quals, amb el seu gest natural, no hi s'endevina cap mena d'orgull ni superioritat. També és una satisfacció, entre tantes altres, conversar amb un home de bosc, gran boletaire, que encara als seus 96 anys explica amb vehemència tal com eren els boscos d'abans de l'incendi i dels d'ara. Coneix tota mena de bolets i d'indrets, però on hi ha les boleteres no te'n diu ni piu. Seria bo, per consolar un poc la terra, salvar-nos de la invasió de bardissars i matolls. A l'aigua se li està prenent la llibertat. El meu pare deia, si encertés una quiniela, si tingués algun dineró, si el tinguéssim nosaltres, podríem apadrinar a uns metres de riu, de riera o de torrer, per tenir-la pura. Hauríem de procurar prendre'n del tot consciència. Si poséssim força i més voluntat en arranjar-ho bé, entre tots ho podríem solucionar. Mossèn Cinto Verdaguer, en un vers del Canigó, deia: «Lo consegle vestir, l'alt preu a terra». Demanant disculpes a l'insigne poeta, diguem-lo a l'inversa: el que consegle a terra, que l'altre ho vesteixi. La festa major és la celebració gran, amb la qual culmina un any de treball, emparada pel nostre patró Sant Genís. Gaudim, doncs, dels actes que s'han preparat. Aprofitem d'anar a tants com puguem. I l'any que ve, Déu dirà.